El 1958, Robert Schuman, un dels pares d'Europa, es va convertir en el primer president de l'Assemblea Parlamentària Europea. Han passat 50 anys i avui Europa i l'Eurocambra influeixen més que mai en la nostra vida i en el futur dels nostres pobles. Hem tornat. Benvinguts a Europa 50. Els Jocs Olímpics de Pequín han acabat i a banda de protestes a favor dels drets humans o en favor del Tibet també ens han deixat un medaller. La classificació dels països participants segons el nombre de medalles guanyades. És un bon exemple sobre com la unió fa la força, mai més ben dit. A veure, Xina, els Estats Units i Rússia ocupen per aquest ordre els 3 primers llocs de la llista, seguits de prop de Gran Bretanya i Alemanya. Però, si sumem els resultats de tots els estats membres, la Unió Europea es situa llavors de manera indiscutible en el primer lloc del rànquing amb 280 medalles, pràcticament les mateixes que si sumem les de Xina, els Estats Units i Rússia. La realitat de l'esport a Europa reafirma aquestes dades. Un 60% dels europeus practica algun tipus d'esport de manera regular, almenys això diuen, i en tota la Unió existeixen més de 700.000 clubs i associacions dedicades a la pràctica de l'esport. Europa està en forma. Si parlem d'Olimpiades, hem de parlar d'Atenes. La capital grega presumeix de ser el bressol dels Jocs i de la democràcia, i també pot fer-ho en la història moderna per ser una peça fonamental en la construcció de la Unió. 2 exemples, la Convenció d'Atenes, de membres del Parlament Europeu, que va millorar el marc dels treballadors del transport, o el Tractat d'Atenes, que va donar llum verda a l'ampliació de la Unió de 15 a 25 estats. Anem de visita per Atenes. Malgrat que els primers Jocs Olímpics de l'antiguitat van tenir lloc a la ciutat d'Olímpia l'any 776 a.C., Atenes és la ciutat que els va veure renéixer 2.500 anys després, és a dir, l'any 1876. Per a l'ocasió, es va remodelar l'antic estadi olímpic, on es va escoltar per primer cop el que posteriorment seria unànimement designat l'himne olímpic. Atenes també està considerada el bressol de la civilització occidental i la democràcia. L'herència dels temps de Sòcrates encara perviu en forma de construccions. L'Acròpolis o el Partenó són els monuments més emblemàtics, així com l'Àgora, un espai obert per celebrar assemblees, i nom que el Parlament Europeu recupera per batejar les seves pròpies àgores ciutadanes. Avui en dia, el clima d'Atenes amb hiverns suaus i estius de molta calor convida a degustar el típic cafè grec o frappé, que es pren fred i amb llet batuda. La gastronomia grega és un altre dels al·licients de la ciutat i la població, cada cop més multiètnica, gaudeix d'una vibrant vida nocturna. Som al final del programa d'avui. Ens veiem aviat en una altra edició o més d'hora encara si ens visiteu a internet, a l'adreça de molatv.cat. Fins la propera, europeus!